Per aquest Sant Jordi 2022 he triat un poema d'Antònia Vicens, Desolació. Tampoc no coneixia les cases ni la gent d'aquell carrer estret al pare. Ningú no alçava el cap per dir-li «Joan, bon dia». Era com si se li hagués fos la fesomia, com si hagués perdut el nom. Bastava veure'l assegut a la camilla, cap ficat, fiturat, mirant-se els peus inflats per saber que resava amb tota la seva ànima. «Putes sagrades, ajudeu-me». Bastava mirar-li als ulls sense gens de verder per saber que es buidava, com es buida i es mor lentament un cranc roquer, amb una mordala rompuda si està fora de l'aigua. A vegades estenia la mirada cap al cel, igual que un captaire estén la mà cap als qui passen. Tot per llegir a les estrelles que el déu que tantes vegades va capturar amb les xarxes era simplement cargol marí o tortuga.